Nervis, però moltes ganes en l'inici del curs escolar aquest dilluns. Gairebé 5.000 alumnes han tornat a omplir les aules de Lloret de Mar després de 6 mesos. Les mascaretes tapant la boca i el nas, el gel hidroalcohòlic per rentar-se les mans sovint, els termòmetres per controlar la temperatura i els itineraris marcats a terra perquè ningú no es creui els passadissos han estat presents a tots els centres, malgrat que això no ha impedit que els infants hagin gaudit del retorn a l'escola que esperaven amb moltes ganes. Trobava molt a faltar al col·le, jugar, fer deures i de tot, i veure els meus amics. Veure els amics. Perquè m'ha divertit molt i perquè vull veure a tots els meus amics. Ha ido muy bien el col·le. Perquè m'agrada molt anar al pati i jugar molt. He disfrutat molt, tinc un nou mestre i he vist a tots els meus amics perquè hem jugat a un joc, hem repartit coses, hem fet dibuixos. De fet, la intenció és que els alumnes integrin en el seu dia a dia tots els protocols i sembla que ja ho tenen molt clar. Podem saludar amb els peus així o així i també podem jugar però amb distància. També les famílies tenien nervis i ganes que els petits vagin recuperant les seves rutines. Necessiten altres nens i ja no és per l'educació en si, és tot, és tot. Des dels centres es considerava que era una necessitat que els alumnes tornessin a les aules. Sí, ho necessitaven tots plegats després de 6 mesos d'estar a casa de confinament i d'estar tant temps a nivell emocional, a nivell pedagògic, els nens necessiten tornar a l'escola, tornar a la normalitat, tornar a la rutina. Tot i així, són conscients que caldran uns dies per anar-se adaptant a les noves mesures. D'entrada una mica complicat, perquè el fet de fer l'entrada esglaonada i diferents horaris, diferents portes, és normal que el primer dia costi una mica a les famílies i vagin una mica desorientades. Però al llarg de la setmana ho anirem polint i segur que ho farem molt bé. Les mares de l'Esteve Carles creuen que per evitar les aglomeracions seria necessari tallar el trànsit. I aquest tenia que estar tallat, almenys fins que no passi això, perquè així poden estar els nens allà, els pares aquí, i és millor. Se tenía que estar cerrada, mira, pasando los coches, entonces claro, sí, la gente no es que vaya entre que estamos parte, mirando los niños si no corre sale del patio. A Lloret avui han començat el curs 960 alumnes de segon cicle d'educació infantil, 2.105 de primària i 1.850 entre ESO i batxillerat, a banda dels alumnes que formaran part dels cicles formatius.